voltant de, del Departament de Joventut de la ciutat de Gandia. Sabeu que fa unes setmanes vaig anunciar una nova concepció dels serveis de joventut a la nostra ciutat i que tot allò estaria centralitzat i configurat en el que antigament era l'edifici de l'Espai Jove, a partir d'ara Oficina Jove de Gandia, la nova Oficina Jove de la ciutat, que no només implica un canvi de nom, sinó també un canvi en la filosofia i en la mentalitat i en els serveis que fins ara se prestaven. La setmana passada vam resoldre el contracte d'adjudicació a favor de la nova empresa que portarà l'Oficina Jove de la ciutat de Gandia. El contracte estava en un import màxim de 80.000 euros i finalment han sigut 77.924 euros l'adjudicació definitiva. I vull recordar que en l'anterior etapa, en el govern del Partit Socialista, s'arribava a invertir fins a 254.000 euros i ara passem a 77.000. I això no vol dir que n'hi hagi una reducció o una minva de serveis, tot el contrari. No només mantenim els serveis que fins ara se prestaven, sinó que anem a ampliar, a maximitzar, a optimitzar tots els serveis i recursos per a la joventut de la nostra ciutat. El servei començarà a partir d'aquest dissabte, de l'1 de desembre. És un nou concepte d'oficina jove a la nostra ciutat, on estarà tot volcat els serveis i les necessitats dels nostres joves. Tindrà un any de contracte, més un altre prorrogable, i nosaltres confiem, com no pot ser d'una altra manera, en l'empresa que s'ha fet càrrec, a més té molta experiència en prestació de serveis de joventut i estem segurs de que ho farà fantàsticament bé. També tinc que corregir-me a mi mateixa, perquè van dir que el servei estaria tancat fins que se produïra la nova adjudicació, i afortunadament no ha sigut així. Hem aprofitat tots els recursos d'aquest ajuntament i també d'altres administracions per a que el centre d'informació juvenil, ara Oficina Jove, no hagués tancat ni un sol dia, ni en l'estiu, ni fins al dissabte, que és quan comença la nova empresa. Ha estat sempre obert, a més, inclús en alguns moments, 3 i 4 persones atenent als joves de la ciutat, i jo crec que això és d'agrair sobretot a les persones que ho han fet possible. Quines són les característiques de la nova Oficina Jove de Gandia? Pues sobretot una importantíssima, i que és el compliment d'una promesa electoral, i és adaptar l'horari de l'oficina als joves de la ciutat i no a l'inrevés, com succeïa fins ara. No se pot tindre un horari d'oficina, d'administració, quan els joves de la ciutat no tenen horari, perquè els serveis que tenen que prestar-se pues, a determinades hores o estan en l'institut o estan treballant i, per tant, hem d'adaptar l'horari de l'oficina a la seva comoditat. Per tant, l'horari serà de dimarts a dissabte de 10 a 14 hores i de dilluns a divendres de 16 a 20 hores. Obrim els dissabtes, que és una, jo crec, una reivindicació important. Els dissabtes és quan els joves poden anar per tal de resoldre els seus dubtes i agrair informació i orientació de tot tipus, i fins ara això no se produïa i sempre ho hem reivindicat com a necessari. Dispondrà de tres serveis: un servei que serà de coordinació de l'Oficina Jove de Gandia, un altre servei que serà d'animació sociocultural i un altre que serà el servei d'orientació per a joves, és a dir, tot allò que ja venia configurant-se i oferint-se ho adaptem i en definitiva continuem amb aquests serveis que són necessaris. I a més, l'empresa adjudicatària està obligada a desenvolupar i sufragar per part de l'empresa, perquè fins ara ho pagava l'Ajuntament, tot un conjunt d'activitats que transcorreran durant l'any, com per exemple la programació trimestral per a joves de la ciutat, amb un munt d'activitats, la Fira de l'Estudiant d'Entitats Juvenils i de Joves Emprenedors, que ja vam posar en marxa l'any passat i que per al pròxim any se verà ampliada i reforçada, els concursos de música que tant d'èxit han tingut, el Cover Gandia i el Gandia Music Festival, que són èxits autèntics i absoluts del Departament de Joventut en aquesta nova etapa, i l'elaboració del tan ansiat Pla Jove de Gandia, per el que tants anys ha estat els joves de la ciutat esperant. També serà servei d'aquesta empresa i ella mateixa ho desenvoluparà. Tot això que abans ho pagava l'Ajuntament, a més dels 254.000 euros que ens costava l'Oficina Jove, tot això ara ho pagarà l'empresa. Jo crec que és un èxit de negociació i de gestió i una operació absolutament redona
per a l'Ajuntament de Gandia. Això serà el que seran les característiques de l'oficina jove. I ara, en aquest nou concepte d'implementació d'una oficina jove en la ciutat de Gandia, volem canviar la imatge i volem que els joves de Gandia s'intesquen aquesta oficina com a pròpia i que participin en la seva implementació i en la seva projecció. Per tant, hem decidit llançar un concurs per a que siguin els joves de la ciutat els que elaboren la imatge de la nova oficina jove de Gandia. Anem a fer un concurs per a que tots aquells que siguin majors de 18 anys i menors de 35, que estiguin empadronats en la nostra ciutat i que no hagin estat premiats en altre concurs d'aquest tipus, puguen presentar-se fins al 15 de desembre per a que dissenyen el logo de l'oficina jove de Gandia, per a que dissenyen la imatge que presidirà l'entrada a l'oficina jove de Gandia. És un premi que està dotat amb 500 euros, que és una quantitat considerable, i a més amb l'orgull i la satisfacció de que la seva obra pugui estar exposada de forma permanent en la fachada principal de l'oficina jove de la ciutat. Podran presentar els seus treballs a través del correu electrònic a gandiajove@gandia.org o presentar in situ en l'oficina jove de la ciutat en un USB el seu treball, com dic, fins al 15 de desembre. Anime des d'ací a tots els joves creadors de la nostra ciutat, a tots els joves artistes de Gandia, a que comencen a treballar i a presentar els seus projectes per a que siga un jurat composat per gent de l'Ajuntament i tècnics de joventut el que decidisca la nova imatge de l'oficina jove de Gandia. Crec que és una mesura important per tal d'implicar els joves de la ciutat i també donar a conèixer la nova oficina jove de la ciutat. Jo tinc que dir que des del Departament de Joventut estem molt contents, molt satisfets per el procediment que ha desembocat en l'adjudicació d'aquesta nova empresa i per tot allò que va suposar en un nou concepte de serveis de joventut per a la nostra ciutat.